tenim molt clar que cal fer la consulta. Nosaltres no som dels que neguem la desobediència, però el que hem de pensar és quin és l'instrument per exercir la desobediència. I al costat d'això, a la vegada, el que hem de pensar és com es fan les consultes, com podem fer una consulta que tingui recorregut i validesa el dia després i que tingui força democràtica. Això què vol dir per nosaltres? Doncs el que diu la llei de consultes. Una consulta a tot el país, en condicions, donant compliment precisament a aquesta llei, amb registre de votants, amb espais de votació, amb assistència de funcionaris, amb composició de meses, amb membres de les meses, una consulta que es faci a la Pobla i a Badalona, que permeti una campanya amb lliure contrast d'opinions, que se celebri amb normalitat cívica, una consulta on hi hagi procés deliberatiu, procés deliberatiu. Aquesta és la gran virtut precisament del procés escocès. Una consulta on la informació és informació i no militància, fonamental. Una consulta que sobretot tingui credibilitat el dia després, perquè hem d'aconseguir una consulta que tingui força política el dia després. Vaig acabant, presidenta. Tots sabem que ens trobarem amb l'actitud hostil i que l'escenari no serà fàcil. No estem davant d'un estat feble, estem davant d'un estat fort, amb armes, amb aliats, i que ens pot agradar molt poc, però amb la intel·ligència, amb una peculiar intel·ligència, però amb intel·ligència. I en aquesta intel·ligència saben que el seu principal aliat és la manca d'unitat. Jo crec que hem de vendre bona nota. No hi ha solució sense consulta, i per això cal fermesa en defensar-la i responsabilitat per no cremar-la.